Hola, bon dia, estem aquí amb l'equip, com us dieu? Los Chulitos. Los Chulitos. Los Chulitos. Com et dius? Com et dius? Ah, jo Nil. Jo, Genís. Genís. Jo sóc l'Àngel. Jo sóc l'Àxel. Iago. Iago, va. Qui em comença a explicar? Qui són els programadors? Qui han estat els programadors? En Jack i en Genís. Els programadors, sou vosaltres, vale. Expliqueu-me com heu programat el robot per superar el repte. Primer vam mesurar com feia la base a les piràmides i després ho vam fer. Vale. I quant de rat? Puc enfocar-ho? Sí. Vale. Mireu. Segons això, posa 67 centímetres endavant, després enrere, gira 20 graus, 77 endavant, 77 enrere, gira 12 graus, i 103 i 103. Això va dir la distància que hi ha des de la base a les piràmides? Sí, els graus que gira. Vale. Això vol dir que vosaltres per superar el repte com ho heu fet? Com comença el robot i com es mou? Comença des de la 1, va cap endavant, deixa la primera piràmide, va cap a la dreta, gira, torna a la... Cap on gira? Cap a la dreta o cap a l'esquerra? Cap a la dreta. Vale. Gira cap endavant, deixa la segona piràmide, ai, va cap endavant, deixa la segona piràmide, tira cap a la dreta, gira cap a la dreta altre cop, tira cap endavant, deixa la tercera piràmide, torna cap a la dreta i aquí s'ha... Vale. Quant de temps heu tardat a resoldre aquest repte al final? Quan heu tardat de temps? 19 segons? 19 amb 23. 19 amb 23. 19 amb 23. 19 dècim. Iago, tu què eres? Eres constructor. On teniu el robot? A veure, ensenyem el robot? Qui me l'ensenya? Nil, Iago, ensenyem el robot. El robot. I com es diu? El robot es diu Dragon Khan. Dragon Khan. A veure, gira-ho.